El cap de setmana del 30 d'abril a l'1 de maig es va celebrar la 5a Fira del Maresme d'Artesans del Formatge. A les 11 en punt de dissabte, l'alcaldessa Montserrat Garrido va inaugurar l'esdeveniment, amb molt de prestigi gràcies a reunir els millors formatgers de Catalunya. Formatgers del Maresme, de la Cerdanya, d'Osona, de l'Alt Urgell i de moltes més comarques representades per les formatgeries més autèntiques del país. Per 7 euros, els visitants van poder gaudir d'una bona copa de vi i de 4 tastos de formatge a escollir entre les diferents paradetes. Una de les moltes visitants de la fira ens va explicar les seves sensacions. Doncs molt bé, perquè hem vingut a la inauguració, hem fet un petit tast de la inauguració i hem estat escoltant la banda i ara estem provant, està molt bé. Al migdia, la Baloneta i la Big Bang Balona van aportar un caire festiu a la fira i per la tarda la Sílvia Rodríguez, formatgera de Morgó Formatges, va oferir una xerrada sobre els seus productes i, com no podia ser d'una altra manera, acompanyada d'un bon tast. La mateixa Sílvia Rodríguez ens va explicar hores abans com estava transcorrent la jornada des de la seva paradeta. De moment molt bé, tot i que començava el dia una miqueta complicat amb la pluja, sembla que ha escampat i la gent tenia ganes de tornar a venir a la fira i de tastar els formatges, ja que aquí tenim representació de moltes formatgeries artesanes de Catalunya i nosaltres, que som d'aquí al costat de Sant Iscle, estem aquí també representant una miqueta la comarca o ni que sigui la Vallalta. Tot això va ser possible gràcies a la penya Síndries, que amb el suport de l'Ajuntament de Sant Pol va posar cor i ànima perquè la fira sigui recordada com un dels esdeveniments més interessants d'aquesta primavera 2016. Jordi Ferrer és el president de la penya Síndries. Perquè sembla ser que ells aquest estil o tipus d'organització els agrada, perquè és un tipus de formatger molt concret, formatger de pastor i d'artesà. Per tant, fires que només apleguin aquests criteris n'hi ha molt poques arreu de tot Catalunya, per tant, a ells els agrada això. Per tant, tenim una mica com llista d'espera per gent que vol venir. Joan Piqueras, un altre dels organitzadors que va fer possible la fira, ens va parlar del mèrit que té aquesta fira per aconseguir unir els millors formatgers de Catalunya. Avui tenim 16 dels millors formatgers de Catalunya. A més, aquest any és el primer any que, per casualitat o no, però tenim de les 4 demarcacions de Catalunya, o sigui, de Barcelona, de Tarragona, Lleida i Girona, tenim formatgers de les 4, que no havia passat en cap altra edició. El dia següent es va dur a terme un taller de formatge fresc a càrrec de Jaume Alegre de la Fundació Privada MAP Ripoll i el jazz de tots els temps a càrrec de Xirau va concloure a la perfecció la 5a Fira del Formatge de Sant Pol de Mar.